Bona nit. El govern central ha anunciat noves mesures de confinament davant la pujada del número de persones afectades per Covid-19 al nostre país. Concretament, a la nostra comunitat ja són un total de 5.110 les persones afectades per la malaltia. De seguida es contarem tots els detalls d'aquesta notícia, però aquest dilluns, dia 30 de març, ens ha deixat més titulars. Comencem la tercera setmana de confinament i cada vegada són més les mostres de solidaritat per part de particulars i també per part de les entitats. Aquests són alguns dels exemples. Durant aquest cap de setmana, els cossos de seguretat han incrementat la seva vigilància, especialment a les vies d'eixida de la ciutat, per tal d'assegurar que ningú complisca les restriccions de desplaçament a segones residències. Encara que ja van dur a terme la campanya el passat cap de setmana, han sigut molts els ciutadans que han tornat a provar sort i eixir de la ciutat. I una bona notícia davant d'aquesta situació és que el Consell ha declarat com a festa d'interès turístic local els moros i cristians de tres localitats de la Vall d'Albaida. Tal com els avançàvem, la consellera de Sanitat, Anna Barceló, ha actualitzat les dades de les persones afectades per Covid-19 a la nostra comunitat, que a dia d'avui ja són un total de 5.110 persones. 326 nuevos casos positivos. El desglose por provincias son 44 en la provincia de Castellón, 105 en la provincia de Alicante y 177 en la provincia de Valencia. En total, desde que empezó la pandemia en la Comunidad Valenciana, llevamos un acumulado de 5.110 casos. La situació a les residències de la tercera edat, un dels focus principals del contagi de la malaltia, continua complicant-se. La consellera de Sanitat també ha actualitzat quina és la situació a les residències de la nostra comunitat. En cuanto a las residencias de mayores en la Comunidad Valenciana, hay casos positivos en 69 residencias. Es verdad que en distinto grado hay residencias que tienen un mayor número de positivos, hay residencias que solamente tienen uno o que solamente ha dado un profesional ese positivo. Es muy desigual de esas 69 residencias la situación que presenta cada una de ellas. Quan la consellera ha sigut preguntada al voltant dels tests demanats pel govern, ha explicat que encara no han arribat a la nostra comunitat i que ara mateix s'estan utilitzant els millors que n'hi ha al mercat. De los tests de gobierno no nos han llegado. Lo que estamos utilizando son las PCRs, que le llamamos también test, pero son las PCRs que nosotros mismos, el gobierno de la Generalitat y la Consejería de Sanidad, ha ido con sus proveedores adquiriendo, que son los PCRs que hemos utilizado desde el inicio, que se rompió el estocaje y que hemos vuelto con la empresa con la que nos sirve, hemos vuelto a recuperarlo, pero no hemos utilizado todavía los tests del gobierno que no han llegado. Estamos utilizando los PCRs que son los de mayor fiabilidad. Cuando nos lleguen los del gobierno, vendrán, me imagino, ya también testados con el grado de fiabilidad. Estamos utilizando los mejores tests que en estos momentos hay en el mercado. Los tests rápidos siguen siendo motivo de preocupación entre la población, aunque desde la Generalitat se reitera que llegaron y ya se explicó bajo qué criterios se están utilizando y también que se espera que lleguen más. Bueno, decirles que nos llegaron tests, pero esos test, evidentemente, son los que ayer informé que se están utilizando para el personal sanitario, para el personal sociosanitario, por supuesto, para aquellas personas que ingresan en un centro hospitalario con síntomas graves y de neumonía, y por tanto también se destinará esos test a servicios esenciales. Ante la queja por el retraso en la llegada de las ambulancias cuando son requeridas y ante la preocupación de que sean insuficientes, Barceló ha explicado que tras el traslado la ambulancia no puede salir acto seguido a otro aviso. Tenemos ambulancias suficientes, pero tienen que tener que cada vez que hacemos un traslado con una persona que ha dado positivo en coronavirus o que es un posible caso de coronavirus, cuando se termina el traslado, esa ambulancia tiene que ser desinfectada y eso lleva un trabajo.
no podemos en una ambulancia que puede estar contaminando hacer otro traslado. Por tanto, se puede producir una cierta demora, pero ambulancias tenemos suficientes y lo que nosotros creo que coincidirán con nosotros que lo que más nos interesa es la seguridad del paciente en su traslado. Y desde hoy la Consellería de Sanidad aporta un dato nuevo, el de las camas libres en los hospitales de la comunidad. Las camas libres que tenemos en hospitales. En estos momentos tenemos 3.255 camas libres en toda la red asistencial. Por provincias tenemos en Castellón 730 camas libres, en Alicante 1.286 y en Valencia 1.239. Además, Barcelona asegura que no le consta que haya desabastecimiento de medicamentos en los centros de salud para tratar el COVID-19. D'altra banda, i per tal d'aconseguir el major efecte del confinament, el president del Govern central, Pedro Sánchez, anunciava ahir diumenge noves mesures com la paralització de tota activitat no essencial. La tendència a l'alça del número de morts per coronavirus en els últims dies ha portat al govern a endurir el confinament dels 47 milions d'espanyols. Pedro Sánchez ha aprovat aquest diumenge en un Consell de Ministres extraordinari la limitació total de moviments excepte els dels treballadors d'activitats essencials, una mesura que entra en vigor aquest dimarts i que es mantindrà fins al 9 d'abril. El govern havia intentat esquivar aquesta mesura, malgrat les creixents peticions de l'oposició i els seus aliats, per l'impacte econòmic que tindrà al nostre país. El que tot el món es pregunta ara és quin tipus d'activitats s'inclouen entre les essencials. Segons el primer esborrany d'aquestes mesures, a grans trets, es considera essencial tota activitat vinculada al proveïment del mercat, l'hostaleria i restauració en els lliuraments a domicili, la cadena de producció i distribució de béns, serveis i tecnologia sanitària, la indústria manufacturera, el transport de persones i mercaderies, empreses de telecomunicacions i audiovisuals i de serveis informàtics essencials, centres, serveis i establiments d'atenció sanitària a animals, els punts de venda de premsa, mitjans de comunicació, assessories legals, gestories, el servei postal universal i tota activitat a través d'internet. Entre sectors més afectats per aquesta mesura es troba la construcció, que haurà de frenar temporalment la seva activitat, ja que no es considera essencial i podria ser un mitjà de contagi de la malaltia. Ara ens ha informat el president del govern del Real Decret que s'ha aprovat este matí per part del Consell de Ministres, en el que s'acceleren aquestes mesures de confinament i es planteja una suspensió en el treball de totes aquelles persones que se veuran afectades per este decret. Una gran part de la població que encara estava treballant en aquests moments. No se suspèn l'activitat econòmica com a tal, sinó que se situen una mena d'adelantament del que serien les vacances de Pasqua i el que significaria, en certa mesura, aquest reintegrament del treball en el futur. És, per tant, un plantejament que no va per a la suspensió absoluta de l'economia, però sí que s'intenta dosificar al màxim, que se ralentisca al màxim l'activitat econòmica per tal d'aconseguir el màxim efecte del confinament i que, per tant, hi hagi la menor mobilitat possible. Davant d'aquestes noves mesures, els cossos de seguretat incrementaran la seva vigilància. També durant aquest cap de setmana els cossos de seguretat han incrementat la seva vigilància a les vies d'eixida de les ciutats per tal d'evitar que tota persona que intentarà desplaçar-se a la seva segona residència incomplirà les mesures de confinament. Durant aquest cap de setmana els cossos de seguretat han incrementat la seva vigilància especialment a les vies d'eixida de la ciutat per tal d'assegurar que ningú incomplisca les restriccions de desplaçament a segones residències. Encara que ja van dur a terme la campanya el passat cap de setmana, han sigut molts els ciutadans que han tornat a provar sort i a eixir de la ciutat. Desenes de multes són les que han hagut de posar la policia local a les persones que no podien acreditar el seu domicili habitual. A més, ara amb les noves restriccions anunciades pel govern central, la policia local està endurint la seva vigilància i els seus controls per tal que tot el món respecti el confinament. I el que van escoltar a continuació és l'aplaudiment que ha rebut una sanitària a la cantina durant aquest cap de setmana pel seu aniversari.
Es tracta d'una infermera de l'Hospital Virgen del Remedio d'Alacant. Aquest cap de setmana era el seu aniversari, jo passava confinada al seu habitatge i malalta de coronavirus. Els bombers i la policia local s'acostaven fins al seu carrer per tal de fer-li un homenatge i felicitar a la sanitària pel seu aniversari. I hem conegut nous casos de Covid-19 a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, concretament a les residències de la tercera edat, a banda de les que ja coneixíem a la residència Domus Vi d'Alcoi. La pandèmia de coronavirus Covid-19 continua amb la seva expansió a tots els nivells. Una de les prioritats sanitàries és aïllar a les persones que major risc de patir malalties greus tenen amb el virus, les persones majors. Una bona part d'aquelles que tenen unes pitjors condicions en quant a dependència dins d'aquest sector poblacional s'allotgen en centres geriàtrics. Hi ha diversos d'ells a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, i entre ells el que major mortalitat registra a tota la província d'Alacant amb el Covid-19. És la residència Domus Vi d'Alcoi, una de les 69 que han registrat positius per coronavirus a tota la comunitat valenciana. La xifra de morts per les patologies adreçades al Covid-19 al centre Alcoià arriba ja a les 32 persones, una xifra que suposa 4 noves víctimes respecte a finals de la passada setmana. La d'Alcoi segueix sent el principal punt de mortalitat a tota la província d'Alacant. Les darreres dades de contagi parlen de vora un centenar d'infectats, tot i que la Conselleria de Sanitat porta ja dies sense actualitzar aquesta xifra. A tota la província d'Alacant han mort per la pandèmia un total de 135 persones, 45 de les quals han perdut la vida als geriàtrics alacantins. D'elles, 32 estaven ateses a la residència alcoyana. Ha evolucionado porque evidentemente cuando se producen esos contagios quiere decir que se ha podido transmitir el virus internamente y por tanto poco a poco va incrementándose el número de pacientes, pero tendrá un resultado totalmente desigual, depende de las patologías y de las enfermedades previas que tuviera el residente. Però la pitjor notícia del cap de setmana en l'àmbit sanitari respecte al coronavirus s'ha registrat a Onil, en la subcomarca de la Foia de Castalla. La localitat també compta amb una residència de la tercera edat on ha sigut detectat un brot de coronavirus. Tal i com va avançar TVA fa més d'una setmana, un dels sanitaris del centre havia sigut aïllat en donar positiu per Covid-19. Dies després, el centre registrava les dues primeres víctimes del virus a la Vila de les Nines. Sanitat no ha confirmat si prepara accions concretes a aquesta infraestructura, de titularitat pública però gestió privada. Assolir la seva gestió, com ha ocorregut a la d'Alcoi, podria ser una d'elles. El que sí s'ha dut a terme és una desinfecció al llarg del cap de setmana per part de la Unitat Militar d'Emergències. No está bajo una vigilancia activa sanitaria como el resto de las 7 que he mencionado antes. En cualquier caso, esa información tan al detalle. Es difícil para mí poder bajar y descender en algunas cuestiones al detalle que me solicitan porque es ingente la cantidad de información que manejamos todos los días y me es muy difícil poder traer a una rueda de prensa toda esa información. A les 69 residències alacantines on s'han registrat positius per coronavirus s'ha detectat 159 positius entre els usuaris i 27 entre el personal adreçat a aquestes instal·lacions. Continuem a Castelló, concretament a la comarca dels Ports, on els contem quina és l'evolució a la residència de la tercera edat de Morella. Tres són ja els residents de la residència Sant Joan Baptista de Morella que han mort amb coronavirus. Aquest dilluns Sanitat confirmava la mort dels tres usuaris i actualitzava el nombre de casos positius al centre, que actualment ja compta amb un total de 28 majors i 8 treballadors. Respecto a la residència de Sant Joan Baptista de Morella, hay tres, es una de las residencias que están bajo vigilancia activa sanitaria. Tenemos tres fallecidos, 28 residentes han dado positivo, 8 trabajadores han dado positivo y está el personal, como le digo, al estar bajo vigilancia activa, personal sanitario en la propia residencia.
En la Comunitat Valenciana hi ha un total de 69 residències amb casos, però de moment es descarta que els treballadors infectats es queden als centres. En estos momentos, de estos 69 positivos, como he indicado, la escala de gravedad es muy dispar. Hay residencias que simplemente tenemos en una vigilancia, pero no tenemos ninguna situación que requiera nuestra intervención, como en las 7 residencias que le he nombrado. Y ahora pues tenemos abiertas todas las posibilidades que estamos estudiando y tenemos varios equipos trabajando en estos momentos para hacer un planteamiento general de las residencias y abordar en su conjunto, porque esa medida sí puede ser a lo mejor aplicada en alguna residencia al que se queden allí el personal y en otras a lo mejor no puede ser aplicada porque no tienen a lo mejor habitaciones suficientes. Entonces todo eso hay que analizarlo porque cuando implantamos una medida tiene que ser en su conjunto la más eficiente y la que más se pueda implementar más rápidamente. La consellera també ha explicat la reorganització que s'ha dut a terme en la regió sanitària, ja que en els nuclis poblacionals més petits i l'atenció primària s'ha hagut de reduir. No estamos prescindiendo de los recursos humanos, lo que estamos haciendo es concentrar, tener los consultorios en estos momentos abiertos en municipios, algunos de ellos muy pequeños, cuando podemos referenciar con un centro de salud con más capacidad y concentrar ahí los recursos humanos, significa reorganizar esos recursos, no prescindir de ellos, no queremos prescindir, al contrario, la atención primaria nos va a ayudar muchísimo a recabar y a recoger las muestras y están haciendo un trabajo magnífico. Ya lo están haciendo a través de la página web, cuando ya se están conectando aquellos pacientes que se encuentran con síntomas y quieren contactar. Pel que fa a la construcció d'hospitals de campanya, la Generalitat segueix en la construcció d'aquests en cada una de les províncies per alleujar la càrrega dels hospitals i d'aquesta manera poder destinar més espais d'aquests centres sanitaris a UCI. Actualment la Comunitat Valenciana ja compta amb un total de 5.110 casos, 586 dels quals s'han donat en la província de Castelló. D'un total de 185 altes hospitalàries, 9 són de Castelló i d'un total de 385 defuncions, 32 han estat en la província. Respecte als professionals sanitaris, un total de 826 ja han donat positiu. Comencem la tercera setmana de confinament i cada vegada són més les mostres de solidaritat per part de particulars i també per part de les entitats. Aquests són alguns dels exemples. En els darrers dies són molts els que s'han unit a la campanya Ajuda al teu poble, una iniciativa on veïns, empreses, associacions i entitats locals mostren la seva solidaritat amb una aportació econòmica al fons d'emergència que s'ha creat a l'Ajuntament de Morella per a la lluita contra el Covid-19, com per exemple la Junta del carrer La Font del 54 Sexeni, que ha decidit donar 1.877 euros, el Gremi de la Joventut de Morella, que ha donat material sanitari i de protecció tant per a la residència de la tercera edat, Sant Joan Baptista, com per al centre de salut, així com l'organització de l'Aplec dels Ports de Morella, que ha donat 2.500 euros a l'Ajuntament, la Societat Esportiva Espemo, el Morella Futbol Club o la Penya del Bou, que també han volgut unir-se a aquesta iniciativa. Un clar exemple que demostra que davant l'adversitat és quan més units hem d'estar, perquè sols així farem front al Covid-19. L'entrenadora Patri Jordan i la nutricionista Seila Amela ens proposen passar aquesta quarantena en casa i aprendre al mateix temps a gestionar l'alimentació i els hàbits saludables. A través d'un directe per Instagram, ambdues han pogut resoldre tots els dubtes envers l'adopció d'hàbits saludables i donar-nos una sèrie de consells. És superimportant mantenir els hàbits. Si no teníem uns hàbits saludables, també és un bon moment com per incorporar-los a la nostra alimentació, als nostres costums o rutines, i mantenir tant horaris de menjades, d'esmorzar, de berenar, de sopar. Realment hauríem de seguir fent les menjades que fèiem abans del confinament, igual que les rutines de son, intentar sempre fer les mateixes rutines, perquè sí que s'ha demostrat que la son influeix en el nostre estat anímic i en la nostra fam. ¿Vale? També vam tractar la fam emocional, que diem que la fam emocional és realment aquesta fam que mos ve, que és compulsiva, que és de repent,
que sempre va lligada a una emoció o un sentiment. Per controlar aquesta fam emocional, Seila explicava que un punt clau és el fet d'intentar consumir aliments rics en fibra, ja que són saciants. Quins tipus d'aliments poden ser? Fer una alimentació a base de verdures, de fruites, de llegums, de cereals integrals, de fruits secs... Quan, per exemple, mos ve esta fam emocional que dius «Ostres, que no puc, no la puc evitar, necessito menjar algo i necessito menjar algo». I a intentar, per exemple, tenir aliments saludables. A més dels hàbits saludables, la nutricionista morellana ha destacat la importància de mantenir la ment ocupada amb diferents activitats, ja que així podem evitar menjar per avorriment. Mantenir-nos actius, a banda de l'exercici físic, ens referíem a mantenir-nos actius mentalment, és a dir, fer activitats com llegir, netejar casa, jo què sé, qualsevol cosa, algun hobby que teníem retrasat, fer algun curs, fer algun aprenentatge, aprendre a cosir, no sé, mil coses. Aquesta col·laboració entre Patrick Jordan i Seila Amela s'ha donat gràcies al projecte PGP12, on es combina entrenament, part psicològica i alimentació a través de l'assessorament d'entrenadors personals, psicòlegs i nutricionistes. Per la setmana vinent se realitzaran un altre directe per poder seguir resolent tots els dubtes i donar més consells. Davant les noves mesures de paralització de les activitats no essencials, l'Ajuntament de Xert ha hagut de suspendre les obres a l'edifici del consistori. Aquest cap de setmana el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, oficialitzava la paralització de tota activitat econòmica no essencial, en la qual s'especificava que a partir d'aquest dilluns 30 de març i fins almenys el 9 d'abril, tots els treballadors que no es dediquen de manera presencial a activitats essencials hauran de quedar-se a casa. Davant d'aquesta nova mesura i amb la finalitat de preservar la salut dels treballadors i del seu entorn social, l'Ajuntament de Xert ha informat de la paralització de les obres municipals fins nou avís. Des dels ajuntaments estem complint totes les indicacions que ens fan arribar des de les administracions supramunicipals, tant de la Generalitat Valenciana com des del Govern Central. Una de les indicacions que ens acaba d'arribar de fa pocs dies ha sigut la paralització de totes les obres públiques que estàvem executant. Al municipi de Xert s'estava executant la pavimentació, el canvi de tuberies d'aigua potable i de sanejament del carrer Sant Blai. Aquesta obra estava valorada en 40.000 euros, on una part, 14.800 euros, els aportava la Diputació de Castelló dins dels plans 135 i la resta l'Ajuntament de Xert. Per tant, hem decretat la paralització d'aquestes obres, així com també hem recomanat als constructors privats que facin tot el possible per prendre les mesures de seguretat possible. I una bona notícia davant d'aquesta situació, i és que el Consell ha declarat com a festa d'interès turístic local els moros i cristians de tres localitats de la Vall d'Albaida. Tres festes molt arrelades i de gran tradició a les nostres comarques han rebut per part de la Generalitat Valenciana la declaració de festes d'interès turístic local. Són els moros i cristians d'Aielo de Malferit, els moros cristians i contrabandistes de la Font de la Figuera i les festes a Sant Antoni Abat del barri de l'Ermiteta d'Ontinyent, que organitza l'Associació de Llumeners de Sant Antoni i que celebren, com no, en gener, entorn a l'onomàstic del Sant i amb la foguera com element central i protagonista. En aquest cas es planten quatre pires en diversos punts del carrer principal i la programació inclou actes com el pregó, dansa, correfoc, retreta, missa i processó, porrat i la tradicional benedicció dels animals. Pel que fa a les festes patronals i de moros i cristians d'Aielo de Malferit, tenen lloc els seus dies grans del 5 al 8 d'agost i estan declarades al Santíssim Crist de la Pobresa i Sant Engràs i Màrtir. Els actes són els tradicionals, entrada de bandes i d'ambdós bàndols, alardo, misses i processons, diana retreta i una festa de les paelles. És un treball que s'ha estat realitzant des dels tècnics de l'Ajuntament i de l'Associació de Festes, i bueno, i al final és un reconeixement a les festes del nostre poble
i un reconeixement a donar a conèixer també el que és la població i tot el seu atractiu, en certa manera, turístic. Jo pense que enguany serà un any, ja no sols per la declaració, sinó també per la situació en la que estem trobant-nos, pues, jo crec que les ganes de passar-ho bé, de disfrutar i de transmetre aquesta alegria a la població, a la resta de la població i a tots els pobles del voltant i tots els, aquells que es visiten, pues va ser prou important i prou intens. A més, també s'està en un procés de l'estudi de que les festes de moros i cristians i les festes patronals de manera conjuntament pogueren passar-se a cap de setmana, el qual donaria un major atractiu tant turístic com econòmic per a la població i convidar a tota la resta de pobles de la comarca a que participin de les festes d'Aielo, com sé que fins ara han estat participant, però que este any pues, ens recolzen més per amb el motiu d'esta declaració de festes d'interès turístic local. Les últimes en celebrar-se, concretament a principis de desembre, són els moros, cristians i contrabandistes de la Font de la Figuera, que estan organitzades per la Confraria i Junta de Festers de Santa Bàrbara, en col·laboració amb el Consistori, amb actes també característics com l'entrada i pregó, i altres més particulars com la romeria a l'ermita de Santa Bàrbara. Ara, amb aquesta declaració atorgada per la Direcció General de Turisme, es promociona i protegeix la singularitat d'aquestes tres festes. Soy Sebastián Cucala, presidente del Colegio de Administradores de Fincas de Valencia y Castellón. Recordarles que durante el estado de alarma, los administradores de fincas seguimos trabajando para que su comunidad funcione correctamente. Recordarles también que deben seguir las indicaciones de las autoridades sanitarias en cuanto al uso de las zonas comunes, evitando las concentraciones de personas y evitando también así que se propaguen los contagios. La mejor opción es quedarse en casa. Gracias, quédate en casa. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordeu que nosaltres tornem demà a la mateixa hora i que per a més informació també podeu llegir-nos a les nostres xarxes socials. Que passen una bona nit.